tinc molta son. Dear Diary, today I am that girl. Period. Okay guys, so this is my outfit of the day. Com podeu veure, tots els colors estan combinant aesthetically entre si. La gorra, el jersei i bueno, la roba interior que no us la puc ensenyar, però sí que us puc ensenyar els mitjons. I estic preparada ja per començar el dia després de 2 hores de preparació. Així que yeah, let's go and follow me on this journey of being that girl. Per acabar de completar el look, em posaré aquest mocador que acaba de combinar amb la paleta de colors. Li dona un toc més clàssic que combina amb l'estil més urbà de la gorra. Què us sembla? I'm in love with this look. Tan, tan, tan. Caminata matutina completada. En la compra d'avui només estic agafant menjar que combini cromàticament amb la mateixa paleta de colors. I'm that girl. I'm ready to be that girl today. I am that girl. I am that girl today. I am that girl. I am that girl. Després de 350.223,3 hores, finalment puc fer-me la meva lemon water, que és transparent amb candeletes. Oh, fuck. És molt important prendre's les vitamines diàries. Almenys jo m'estic prenent la B, la C, la B, la E, la F, la G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z. L'esmorzar d'avui consistirà en aquests fantàstics bagels amb paté de tomàquet, albocat, una miqueta de rúcula, un ou i ja ho tindríem. Tot això mentre miro el mòbil, treballo en les tasques que tinc planejades per aquest dia. La lectura és una part molt important a l'hora de convertir-se en that girl. S'ha de cultivar el cos, així com la ment. Jo avui he après una autèntica lliçó. I simply don't give a fuck. Ups, tanta saviesa m'ha deixat exhausta. Oh, hello guys, quina sorpresa. M'heu enganxat enmig d'una gran plorera. És que acabo de tenir la meva primera sessió de teràpia i ha sigut super intens. Només us puc dir que la mentalitat ho és tot per aconseguir ser that girl. Aquesta sessió de teràpia m'ha canviat per complet i us recomano a tots i totes vosaltres que aneu a teràpia i que canvieu la vostra mentalitat to become that girl, perquè de veritat us canviarà completament la vida. A mi ja me l'ha canviat, així que ha sigut molt intens. Us he de deixar per continuar amb el meu any i convertir-me finalment en that girl. Us desitgem sort. Adéu. Looking for the real through some beer goggles, fear toggles, reason on it.